La ripollesa Dàlia Santiago vol disputar els Jocs Olímpics de Tòquio, on el parataekwondo s'estrenarà com a disciplina olímpica. Per complir el seu somni, l'única opció que té és guanyar el preolímpic també previst per l'any que ve. Mentrestant, Santiago s'ha proposat escalar posicions al rànquing mundial, on ara mateix ocupa la posició número 16. La gran oportunitat per aconseguir-ho la té aquest dijous. Es disputa el Campionat Europeu de l'Especialitat a la ciutat italiana de Bari. Un bon test de preparació. Vaig a guanyar, això és la meva mentalitat, és anar a guanyar i intentar fer el millor possible. I bueno, això, posar en pràctica el que ja he entrenat i així veure també el que fallo, el que no, per quan vagi el preolímpic poder treure una bona classificació, o sigui, guanyar, per poder arribar a Tòquio. La competició és open i, per tant, la jove de 21 anys també es trobarà amb rivals dels Estats Units, Corea i el Japó. El seu pare, tot un referent del taekwondo al Ripollès, exerceix d'entrenador. Llevo dedicando toda la vida, llevo más de 40 años dentro del mundo del taekwondo. Pues tener hijos que quieran continuar y que les guste y compartan la misma afición de esta misma manera, pues es algo de sentirse muy orgulloso. La Dàlia Santiago és una pionera en aquest esport. Va ser la primera espanyola, juntament amb Aida Esteve, en participar en un mundial en la seva categoria, el K44 per a més de 58 quilos. Va ser fa 2 anys a Turquia.